L'1 de gener entra en vigor la Directiva Europea d'Emissions Industrials. Per complir-la, Endesa ha construït a la central un dipòsit i una planta depuradora d'osmosi que permet injectar l'aigua pura necessària per reduir fins en un 70% les emissions d'òxid de nitrogen. Per dur-hi aquesta aigua, al setembre van començar obres per connectar amb una canonada els gairebé 6 quilòmetres que la separen de la depuradora de Maó es Castell. Actualment es treballen 3 punts per accelerar les obres, però aquestes feines no estaran enllestides fins al juny o juliol. Fins que no s'acabin, l'aigua arribarà a la central amb camions amb capacitat per transportar 27.000 litres. Ara, en fase de proves, n'arriben 5 o 6 al dia, però a partir de l'1 de gener en seran 16 diaris de mitjana. Des del col·lectiu No Tòxic Menorca consideren que, a més de les emissions que generin els camions, el punt més polèmic passa pel fet que gairebé la meitat d'aquesta aigua acabarà tornant a la depuradora. Diuen que està contaminada. L'empresa que gestiona la depuradora té uns controls sobre l'aigua aquesta de retorn que arribarà de la refrigeració i nosaltres pensam que s'ha d'anar vigilant abans que aquesta aigua de retorn realment no passi els paràmetres permesos perquè estarà contaminada amb clorurs, amb fòsfor i amb nitrogen. En canvi, els responsables d'Endesa asseguren que l'única emissió que genera aquest sistema és vapor, no contaminant, i que l'aigua que retorna a la depuradora és la que la planta d'osmosi no pot depurar amb la puresa necessària per poder refrigerar la central.